tot a punt. Morena! Bé, mira, acabant d'arreglar. Se'ns ha d'acabar les vacances. Acabar d'arreglar Les floretes. floretes. Què? Bueno, ja a tope. Se'ns ha acabat ja. Se'ns ha acabat. Però amb unes ganes a tope, que sí? Ganes a tope. Va, que us esperem, Les nostres herbetes, Ara que ha plogut una mica se'ns han fet de tot. Mira, tenim totes les mentes del món i més. Menta xocolatera, poniol, trongina, menta normal, Maria Lluïsa... Això jo penso que és perquè els atipem massa, de s'han de fer una mica d'herbetes. Ja tenim el punt, engega ja! Engega ja, mira! Quico, t'ho fet? Perfecte. Mira, aquí posem un rovell d'ou que texturitzem nosaltres, el coem a baixa temperatura fins que no es qualli i així tenim el gust i la textura de l'ou i la salsa de l'ou, que és la millor que hi ha, amb un tartar d'escamarlans, tartar del bocat, caviar. Molt bé. Això és un paté vegà que fem molt bo, els tomàquets de l'hort, que heu vist les tomaqueres, que mai havien tingut tants tomàquets. Quico, que els hi has donat vitamina? No s'ho creuen, aquests tomàquets. Les cuidem, Nando, les cuidem. Mira, aquí tenim ostres que venen amb perla i tot. I en comptes de fer un collar de perles, doncs ens les mengem, les perles. Què et sembla? Una mica de fulla d'ostra, reforçar aquest gust, una mica menys. Una mica menys. I aquí fem un plat molt bo. El puc provar? Tens el brioix, campió? Aquí tenim amb en raïm, ametlla. Ara falta el brioix, l'espuma. Això és un ajo blanco molt bo, amb un brioix calent que, hi canten els àngels. Aquesta cremeta. Fem la prova, ara que estic acostumat tant a menjar. Ara el provem. Surt el brioix i el provem. Mira, aquí tenim aquest plat, aquest brioix l'hem posat ara al Josper, un brioix que fem nosaltres, mira que maco. Ara n'hi agafem aquest brioix. És tot el sabor de mantega del món mundial. Què faríem sense posar-hi pa nosaltres, Quico? Una cosa sense pa no anem pas bé, Pa i oli. Pa i oli, Ara aquí posem una mica de caviar. Molt de caviar i la crema d'ametlla. Ulala. El gelat. Tants dies de festa ens descuidàvem el gelat. Gelat de coliflor. Gelat de coliflor. Per provar està bé, mira. Ulala. Està boníssim. Molt bo, T'has equivocat avui? T'has equivocat avui? És molt bo. Sense paraules, som-hi!